Passen 4 minuts d'un quart de 12. El comunista. Camarada Joel Díaz, bon dia i bona hora. Bon dia i bona hora. Em fa patir aquesta moto nova que has aparcat aquí, Diagonal 614. A la nit l'aparques al carrer, també? Sí, sempre dorm al carrer. Doncs alerta, perquè aquests dies sortim a 8 motos cremades per nit. Sí, això, tu alimenta la paranoia i l'alarma social, Roger. És molt responsable per part teva, això, ara mateix. O sigui, tu la deixes al carrer? Evidentment que la deixo al carrer. És que és molt nova, eh? Les motos i, està molt i neta, els gossos està molt han neta. De dormir al carrer. Amb els gossos no, eh? Els gossos també. Sí? Sí. Què tal, Joel? Bueno, anar fent. Va bé la vida? Sí, no em puc queixar. Ho dic perquè... Bueno, sí que em puc queixar, evidentment que em puc queixar. Tothom I molt. Queixar. I molt. T'he de dir que després del consultori de la setmana passada, amb gent del nostre entorn d'aquesta casa, sí. I ple de referències personals cap a la teva persona, sí. No sé si... No, si jo diria atacs, més atacs, que referències. Sí, sí. Diries, citant el gran pensador portuguès Cristiano Ronaldo, que te tienen envidia? No, jo citaria una frase castellana que molts atribueixen al Quijote i que no és del Quijote, és de Rubén Darío, que diu «Ladran, Sancho, luego cabalgamos». Primera consulta d'aquesta setmana ens arriba precisament des de Lleida. Es tracta d'un oient que prefereix no identificar-se per motius que exposarà a continuació. Ai. Com estàs, camarada Joel? T'escric fortament impactat pels aldarulls que li estaven aquests dies a la meva ciutat, a Lleida, així com a tantes altres ciutats del país, per l'empresonament de Pablo Hasél. Em sembla fantàstic que la gent surti al carrer per expressar la seva ràbia i fins i tot trobo necessari que es produeixin episodis violents per mantenir tensionades les autoritats i enviar-los un missatge de «Ojo, aquí». Per aquest motiu, ni confirmo ni desmenteixo que potser he cremat algun contenidor i potser també he arrencat algun senyal d'estop per fer barricades. El problema és que després d'això, quan torno a casa i em relaxo, tinc remordiment sobre si s'està destrossant mobiliari urbà i si això és una actitud comunista o no. Vaja. Pensa que estem parlant d'uns elements que són públics i que paguem entre tots. He consultat el manifest comunista El Capital i en nombrosa bibliografia socialista i enlloc s'hi parla de contenidors i de la seble possible incineració com a part d'una revolució. Per això acudeixo a tu, Joel, aquesta consulta d'una persona que signa amb el nom de Senyor Socarrats. Senyor Socarrats. Suposo que és un pseudònim per això dels contenidors. Espero que sí. Bàsicament el que pregunta és si cremar contenidors és comunista o no, Joel. Camarada Socarrats, la crema de contenidors no és ni deixa de ser una pràctica comunista, com tampoc ho són específicament comunistes les protestes que aquests dies s'estan produint als carrers d'algunes ciutats catalanes i també a Madrid. Els contenidors es cremen per fer barricades. I les barricades es fan per protegir-se de la policia antiavalots, perquè el que no s'ha vist mai, mai, enlloc, és una barricada en flames sense ningú a l'altre costat. Això fins ara no ha passat mai. Dit això, deixa'm dir-te a tu i a tots els membres de l'Associació Catalana d'Amics dels Contenidors que cremar coses, contenidors o el que sigui, en moltes cultures, inclosa la nostra, des de l'inici dels temps, ha estat sempre símbol de catarsi, de purificació, de neteja espiritual o inclús de transcendència, entenent el foc com a mitjancer entre el cel i la terra. El foc il·lumina i permet veure les coses tal i com són en la foscor de la nit. Camarada Socarrats, i és així com tenim-ho a entendre-ho. Una abraçada per l'oient senyor Socarrats, esperem amb pseudònim. Es posa en contacte amb nosaltres per tercera vegada aquesta temporada, veig que és pesadet, el professor Joan T. Calles. Oh, Joan T. Calles. Pesadet en el bon sentit de la paraula, Vull dir que, per cert, si qualsevol dels nostres oients vol fer arribar una consulta al Joel Díaz, només ens l'ha d'enviar al correu de suplement@catradio.cat. suplement@catradio.cat, sí. Consultes pel comunista. El Joan T. Calles és la persona, sí, que ens va fer la pregunta sobre el nou llibre de Santiago Niño Becerra, El capitalismo, 1769-2065, i també sobre el nou llibre de Federico Jiménez Los Santos, La vuelta del comunismo. Avui el senyor T. Calles, el professor, vol comentar amb nosaltres una altra novetat editorial que diu així. Digue'm. Em torno a posar en contacte amb tu, Joel, perquè ha arribat a les meves mans el llibre titulat Felipe VI, un rei en l'adversidad, del periodista advocat José Antonio Zarzalejos, edita Planeta. Explica... Planeta? Sí. No Zarzalejos diu que l'accés de Felip VI a la jefatura de l'Estado l'any 2014 va ser traumàtica, que ha regnat en uns anys
convulsos, vaja, tant en l'àmbit familiar com en el polític, hòstia, i que ha tingut regnat ple de contradiccions i de conflictes. Pobre, fins aquí, pobre nano. Cap novetat, no? Sí. Total, que aquest home, el rei, sembla que ho estigui passant molt malament, diu el Joan T. Calles. Crec, Joel, que és el moment d'oferir-li un alto al foc perquè tanqui el xiringuito i baixi la persiana d'una manera civilitzada. Sí. Si poguéssim negociar la dissolució de la monarquia, Joel, negociar, què demanaríem i què oferiríem en aquesta negociació? Signat des de Madrid, Joan T. Calles. Negociar la dissolució de la monarquia? Senyen la resposta, per favor. Negociar. Bueno, camarada Joan T. Calles, si m'haguessis preguntat fa uns anys, si t'hagués dit que amb les monarquies la negociació és molt simple. Vull dir, només han d'escollir entre la mort o l'exili. Però ara ja no ho veig així. Els anys m'han donat perspectiva i paciència i ara el que jo crec que el que s'ha de fer amb la monarquia espanyola és no tocar-la. Deixar-la fer. Donar-li confiança a Felip VI, que deixi anar tota l'estultícia que porta a la sang sense posar-li cap mena de límit, que facin tornar Juan Carlos I perquè pugui fer-li de mentor a Froilán, que és un tio que apunta moltes maneres com a Borbó, i que tornin a deixar parlar públicament i amb tota llibertat a la infanta Elena. Si em preguntes a mi, camarada Joan T. Calles, jo sóc partidari de deixar que la monarquia borbònica agonitzi sota la llum dels màxims focus possibles, amb la màxima llibertat i pressupost perquè tornin a sentir-se lliures de fer davant de tothom el que millor saben fer, follar, robar i viatjar per tot el món fent el ridícul, perquè no hi ha ningú millor que els Borbons per fer de símbol del que va significar la transició espanyola, ni millors ambaixadors de sobre quins valors es fonamenta encara avui en dia l'estat espanyol. Quin pamflet, tu, avui. Això està sent un pamflet cada dia però pitjor. Però a tot li dius pamflet, tu? Home, és que clar. És que em fots una gràcia. Mira, la tercera pregunta és... El Sala i Martín, quan va als puestos, no li diuen quin pamflet. És que jo vull que em tractis com el Sala i Martín, tu. Mira, el Sala Martín està convidat en aquest espai, però de moment no... No, clar, perquè té por. De tu? És un gallina. Un gallina, un covard. Doncs des d'aquí reiterem aquesta invitació. Sí, a mi m'agradaria molt un dia un cara a cara Sala Martín Joel Díaz. Sí, bueno, em fotrà una pallissa que em matarà. Però, per això mateix en tinc moltes ganes. Per això mateix jo m'hi deixaré la pell. Molt bé. Tercera pregunta ens l'envia un oient a través d'una nota de 10. Es diu Kilian, em fa por. Joel, no et conec personalment, però em caus de puta merda. Vale. De tota manera, crec que les coses s'estan posant molt malament. Mm-hmm. Sobretot per aquesta colla de jutges que tenim. Bueno, que tenen, uh-huh, que no em facis dir el que em penso perquè si ho he de dir em tancarien a mi. Però bé, són de la gran puta. Sí, ja ho he dit. Sí, ja ho has dit. Si t'hi fixes, per això, amb lo dels presos polítics, ara el nano aquest que fa rap, Pablo els titiriteros, sí, els del Suausa, com es diu? El Satxo. El Satxo. Sí, bueno, després tenim els de Vox, que entren al Parlament. Sí. Ara a sobre han denunciat el nano aquest de l'Està passant, el Jair Martínez. Sí, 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 sí. Bueno, penso que tot està fet una merda, Joel. Sí, Domínguez. Per això jo et pregunto, quan et toqui a tu, quan a tu t'arribi l'hora d'exiliar-te, quin país triaries? Bueno, però mira, merci. Quina hora? És que... bona pregunta, la del Kilian em fa por. No t'escoltem, Joel, endavant. No l'acabo d'entendre, Roger, camarada Kilian. No entenc exactament a quina hora creus que m'ha d'arribar. Si em preguntes per què li ha passat al Jair Domínguez en Vox, doncs jo suposo que faria el mateix que m'imagino que deu estar fent ell, que és enmarcar la querella, penjar-la al menjador de casa i agrair la millor campanya de publicitat gratuïta possible que pot tenir un humorista en aquest país. Si em preguntes, en canvi, què hagués fet jo al lloc del Pablo Hasél, doncs aquí t'he de dir que jo seguríssim que hagués aprofitat les moltíssimes facilitats que l'Estat li ha donat per fotre el camp, que és el que volien, que fotés el camp. Tantes facilitats que gairebé només els faltava comprar-li els bitllets i l'allotjament, i molt probablement doncs jo hagués acabat a Bèlgica, intentant-me fent amic del Tònic i buscant feina d'alguna cosa a la Casa de la República. Ara estic pensant que podria ser de community manager de la Casa de la República. Tu quantes querelles acumules, Joel? Jo, una només. Una i prou. Amb el Bartomeu. Mm-hmm. Per la cançó, no? Sí, però després no ha passat res. O sigui, el tio es va querellar, però després se n'ha oblidat. Suposo que tenia problemes més greus. Quarta consulta d'avui ens la fa arribar un oient a través d'un correu, es diu Evita Ferràs. Creus que és, no sé si és el nom de veritat, jo llegeixo en qualsevol Evita cas. Evita Ferràs, per què no? Sí, per sí. Què no? Fa temps que em vull la sang, Joel, pensant que ens ha governat un partit que ha fet trampes. Segons els jutges, el PP s'ha finançat irregularment i no passa res, no està passant res. No. Ara, amb el judici de Bárcenas, sembla tot un espectacle per passar l'estona. Mm-hmm. Què en penses tu que els partits polítics facin trampes i ningú digui res, ni tan sols els ciutadans? En un país comunista, què passaria si es donés un cas com aquest? Pregunta l'Evita Ferràs. Benvolguda Tovaritx, Evita. En un país comunista, tal i com jo, almenys me l'imagino, la democràcia no estaria afectada pel càncer de la partitocràcia i, per tant, aquesta mena de corrupció concreta a la que et refereixes
seria impossible. Jo penso en una democràcia directa i participativa només a la base, al nucli de la societat, a les comunes, per entendre'ns, i a partir d'aquí la resta d'estructura política es construiria a partir de mecanismes d'elecció estrictament indirectes des de les assemblees de districte i anar pujant fins a dalt de tot amb una bona assemblea nacional com Déu mana. Com veus, aquest sistema no dona lloc a la mena de corrupció que tu refereixes. Altres sí, ojo, però aquesta en concret no. Ah, i respecte al cas Bárcenas, a mi l'únic que em preocupa i que m'interessa és com s'ho faran per matar-lo estant a la presó. Suplement@catradio.cat, consultes pel Joel. Suplement@catradio.cat, també ens podeu seguir a Twitter, @elsuplement, i allà ens podeu fer arribar consultes. Va, una més. Darrera i última consulta del dia. Ens escriu un aficionat a l'astronomia. Carai! Es diu Arnau Espacial. Com estàs, Joel? M'imagino que estàs al corrent de la notícia més important d'aquesta setmana, i és que mentre aquí la Terra ens estem hostiant, la sonda espacial Perseverance ha arribat a la... Perseverance? Sí, és que s'ha de pronunciar així en anglès. Perseverance. Perseverance, es veu. Perseverance. Perseverance. Okay, okay. Ha arribat a la superfície del planeta Mart després de 7 mesos de viatge. No estàs emocionat, Joel? Gens. Et pregunta l'Arnau Espacial. Però gens. Segueix. En cas que la NASA trobés les condicions adequades per establir una població humana permanent a Mart i et demanessin a tu, Joel, que quins humans hi enviaries en moda de pioners, a moda d'Adam i Eva, quina seria la teva elecció? No val a dir David Fernández i Marta Pascal. D'acord, no diré David Fernández i Marta Pascal. De totes maneres, fa gràcia gastar tants de quartos i tants mesos de viatge i tantes coses per acabar anant a un puesto que és com els Monegros, no? Sí. És raro. A veure, això és molt simplista, això que estàs dient. No és simplista. A tu et sembla maco, allò? A mi em sembla preciós, a mi m'emociona. A mi m'emociona. Doncs mira... Jo quan vaig veure que aterrava amb èxit el Perseverance... Allò, una mica de pell de gallina. Perquè ets un cunyat, Roger Escapa. A veure, camarada Arnau, m'agrada la teva pregunta perquè em permet fer volar la meva cansada, però amb cara en gares de mambo, imaginació, i així l'Escapa pot descansar una mica de turra comunista i pot gaudir de la xefla, que en el fons és el que li agrada. Doncs, si m'ho planteges com una mena d'Adam i Eva i estem parlant de poblar des de zero un planeta amb una parella heterosexual que asseguri una nova espècie humana bondadosa, intel·ligent, però sobretot molt i molt d'esquerres, jo hi enviaria, o sigui, el primer que em ve al cap és enviar-hi la meva particular parella fetitxe, que són Joan Saura i Imma Mayol. Passa que ara que hi penso, amb aquests tindríem el hàndicap biològic, parlant en termes estrictament reproductius. No seria fàcil, sí. Aleshores, buscant una parella més jove i sense deixar l'oportunitat de crear a Mart una república catalana molt d'esquerres, he pensat en el cantant de xarango i la Juliana Canet. El Gué Miquel més Juliana Canet. Sí, perquè també mataríem dos pàgaros un tiro, perquè així deixaríem de sentir-los nosaltres. Vull dir, és una manera com d'allò. Una abraçada per la Juliana, que a més és molt oient d'aquesta secció. Sí, moltíssim. Deu estar borratxa ara mateix, la Juliana Canet. En tot cas, com que aquests dos no són parella, i potser millor enviar-hi una parella ja ben avinguda, catalana, responsable i, a més, guapa i sexy, he pensat que per què no hi vas tu, Roger Escapa, amb la teva parella, la Diana, que sou guapos, sou intel·ligents, preparats, esteu en edat fèrtil, i podríeu repoblar tot allò i petits escapes. T'imagina't una raça humana nova creada de zero a partir de Roger Escapa i la Diana. No ho sé. Ja has acabat? Gent guapíssima sortiria. Sí, sí. No? Ja estàs? No, podria seguir molt. Doncs continua. Com és que encara no has pensat en el tema criatures, encara? Bueno, perquè m'espero... Primer et toca a tu. Tu en tens 40, jo en tinc 32, sí. Company. És que jo sóc impotent. Ah, sí? Sí. A mi no se m'aixeca. Se m'aixeca ja. No, però mai o ara? No, ara. Té tants problemes al món que no... Em sembla una frivolitat. És que a vegades hi ha coses que fan tirar enrere, sí, sí. Sí. A l'altra banda del telèfon, una persona coneguda mediàtica... Molt a poc, a vegades són molt mediàtics, a vegades no tant. Jo diria que aquesta sí que la deus conèixer. La identitat de la qual l'audiència desconeix, el Joel també, aquesta persona només pot respondre preguntes de sí i no. Té un comodí, que és el Voltel. Voltel. Si no té ganes de respondre la pregunta que li formula el Joel. Aquesta persona ja ens està escoltant, ja ens està sentint. Endavant, Joel. Bon dia. No responguis. Ens coneixem personalment? Sí. Estàs fent una veu que no és la teva? Sí. Vale, molt bé. Ets... Això m'ha sorprès a mi, també. Vull dir, no m'ho esperava. Ets major d'edat? Sí.
sí, molt bé. Aviam, ets un home? Sí. Ens coneixem personalment. Ets ric? Tu et consideres ric? No. Et consideres pobre? No. Ja. Classe mitjana. Ets classe mitjana. D'acord. Et guanyes... Diries que et guanyes bé la vida, tu? Sí. D'acord. Jo demanaria... D'aquí una estona intentem no fer aquesta veu al convidat, perquè és molt desagradable. Sí, no? Sí. Tens patrimoni immobiliari? No. No? Vius de lloguer? No. Bueno... vius en un... Bueno, és igual on visquis. És igual on visquis. Aviam, et consideres una persona graciosa? Sí. Bueno, doncs dona-li una volta, això, vale? Sí. Ja d'entrada, t'ho dic sense conèixer't. Sí. Aviam, va, anem pel tema de la dedicació professional, no, Roger? Sí, sí. Potser hauria d'anar cap aquí. Sí, sí. Aviam, et dediques al món aquest de la comunicació? Sí. Ah, sí? Ets un habitual de la tele? Sí. Ah, surts per la televisió pública catalana? Sí. De manera regular? Sí. De manera diària? No. De manera setmanal? Sí. Fas servir aquesta veu quan surts a la tele? No. No, perquè si no hi series. Uh-huh. És que és una veu realment molesta, eh? Sí, és moment... molt desagradable. Està sent molt desagradable. Sí. Vale. Aviam, surts cada setmana a TV3. Ets el presentador d'un programa de TV3? No. Ets el col·laborador d'un programa de TV3? Sí. Vale. Ets el col·laborador d'un programa de TV3. Aviam. Ets un col·laborador d'un programa de TV3. Vale, anem a per l'edat. Tens entre 40 i 50 anys? No. Tens entre 30 i 40 anys? Sí. Jo em pensava que havia fet els 40, mira. 30 i 40 anys. Més jove que jo, bandido. Jo em pensava que havia fet els 40, veus? Ets feliç? No. No, ets feliç. No ets feliç. El que fas a la tele està relacionat amb l'humor? Sí. Vale. Que treballes pel Toni Soler? Sí. Treballes pel Toni Soler. Ets un home que treballa pel Toni Soler. I ens coneixem molt, tu i jo? Sí. Ens coneixem molt, molt, molt. Sí. Però bé, som amics. Us heu vist despullats? Sí. Sí, de complets, eh? De dalt a baix. Sí. Però a veure, no pot ser. Heu, és que no, heu dormit que... junts? És probable. Sí. Bueno, ets... Ets el Magí? Sí, home, sí. Però, hòstia puta. Hòstia, que tonto que ets. Això, mira, no, que tonto tu, tio, a fer les gilipolles d'aquesta manera. Típic recurs fàcil de... Vaig a fer una veueta, que sí, aquell li dono aquest plus. Això ens ho va fer el Quim Monzó, també. Sí, bueno, els genis, no? Magí García, Mochi, bon dia, bona hora. Hola, bon dia, bona hora. I benvingut. I millor persona. Sí, sí. Bé, endavant, Joel. És que jo ja ho sé tot del Magí, i a què collons li explico? No, a tu no, que li pots preguntar, que l'audiència ens pugui interessar. Jo tinc una cosa que és... El Magí sí que és ric, eh? Ah, sí? Sí. Però què dius, tio? Sí que és ric. Ets riquet, ja. Li dec diners al banc de la hipoteca. Bueno, que no tingui la meitat pagada. Bueno, perquè no la vols liquidar, perquè la podries liquidar en qualsevol moment. Sí, de comunista poc. El Magí, bueno, Magí i jo érem molt comunistes en la seva època. Sí, sí. Passa que després el Magí, doncs, va anar tirant cap a una altra branca ideològica, que és el nihilisme. El feixisme. A mi hi ha una cosa que m'inquieta, sí. És que tinc la sensació que sempre que veig el Magí a l'està passant, sí, sempre va amb la mateixa camisa. No, és que sempre va amb la mateixa camisa. És que són les meves camises, de veritat, eh? Perquè el primer dia quan vaig arribar a diguéssim la paraula directa, em van portar a un camerino i em van dir aquesta és la teva roba. I era uns pantalons de pinces, una camisa de flors i uns tirants. Clar. I vaig dir, no, que jo ja he parlat amb el Toni Soler, que vaig així.
Vaig amb la meva roba. Però tu una cosa que fas, Magí, és sempre posar-te una samarreta a sota de la camisa. Mm. Clar, perquè no es vegin els pèls, tio, que fa molt lleig a la tele, els pèls. Em pensava que era per no fer camachos a la tele. No ho sé. Ah, també. Mira, no ho havia pensat, però també. No, doncs, Magí, jo sí que sé que ets ric perquè moltes vegades m'has explicat que tu t'has arribat fins i tot a vegades a masturbar veient l'extracte bancari online i que has arribat a llepar la pantalla, fins i tot. Això és una cosa que expliques tu en públic. Això només ho fa una persona rica. Sí. No, ho fa una persona que ha tingut poc i amb poc que acumula. Mm-hmm. Jo tinc el que Freud deia, la com això d'aguantar-se la caca, la fase anal, però la fase anal. Sí. No me'ls aguanto tots, els diners. No me'ls gasto. Jo t'explico, Roger. El Magí s'ha creat a ell mateix una idea de self-made man que ve des de molt a baix, i que llavors, doncs, ella a base de... El somni americà. Treball, és exacte. Ell s'ha, però en realitat és mentida. Ell és d'Hospitalet, però és un burgès d'Hospitalet. El que passa que ell no vol... El que passa... El meu pare té un bar, però per esport, perquè li agrada llevar-se a les 6 del matí. És una cosa que el posa catxondíssim, llevar-se a les 6 del matí per anar a treballar, i allà segueix. Mm-hmm. Magí, m'ha sorprès que has dit que no eres feliç. No, home, és que jo crec que a partir dels 30, si ets feliç, ets idiota, no? O un frívol. No... És una frivolitat ser feliç a partir dels 30. Clar, com has de ser feliç? Home, en bojos, o què? És de mal gust. Mm. És de mal gust. Què més? Com és que heu convidat el Magí? És que no ho sé. I ara què fem, Magí, tu i jo, aquí? No sé, s'ha acabat la gent important, no? S'ha acabat la gent important. M'heu explicat que us heu vist despullats de dalt a baix, no? Sí, sí, sí. En quin context? A una sauna? El Magí és un tio que despullat guanya. Despullat guanya perquè... Hi ha gent, que... Els glutis, no sé per què els tens... Sí o no, Magí? Sí, jo tinc un tren inferior bastant... Té un tren inferior espectacular. De cintura cap avall és un tio pràcticament perfecte. De cintura cap amunt? De cintura amunt, escarós. Escarós. Però de cintura en avall... Sí, sí, ets com un sagitari. Com una sirena. Com una sirena al revés. Vinga, convertim això en una situació molt incòmoda per Roger Escapa. No, jo estic la mar de còmode, aquí, vull dir que... No, va ser jugant a futbol, no? Va ser en aquell... Sí, en aquell vestidor. Memorable partit que vam perdre 8-2. Sí, no? contra uns brasilers. Contra uns brasilers. Mira, Magí, aprofito per anunciar a Catalunya, no sé si Catalunya vol saber-ho, ni si tu vols que Catalunya ho sàpiga, però avui fas el teu tercer debut, deixem dir-li així, en el món de l'stand-up comedy en solitari, Roger, perquè el Magí és el millor monologuista en català de tots els temps, i a hores d'ara, i ara està començant a iniciar una carrera en solitari. De fet, crec que estàs preparant també un espectacle pel 26 de febrer. Quan això s'acabi, de què va això? Sí, és exactament el que estic dient. Però m'has dit que era avui. Gràcies. Era avui, no és el 26? Eh? Bueno, ara està fent uns escalfaments. Bueno, explica-ho tu, Magí, hòstia, que jo no sóc aquí el teu mànager. Home, però si has començat a explicar-ho tu... No, doncs pues ara explica-ho tu. Bueno, doncs és una hora de stand-up comedy, és així de fàcil, en català. Llavors ara s'està fent en sales petites... I depèn de com vagi, si la cosa va bé, doncs igual es fan una sala més gran o igual, no? És boníssim. El que passa és que fa la sensació que sempre sou els mateixos, no?, aquests de l'stand-up comedy. És a dir, sí, hi ha una nova fornada, però també és una cosa molt endogàmica, no? Sí, és una cosa que a la ràdio i a la tele no passa, eh? Escapa? No, i al futbol no passa, eh? No passa. És que només passa... I ningú diu, hòstia, són els mateixos sempre. Sí, és curiós. Així, quan tot això s'acabi, continueu sent els mateixos, no? No, això sóc jo sol. Ah, ets tu sol. Sí, sóc jo sol, bueno, amb un presentador, que avui és el Manel, per exemple, Manel Vidal. O sigui, sou una hora fent un monòleg, per tant, eh? No, és ell sol, sí, Roger, ben si escoltes una mica. Sí, sí. Vale. O sigui, és una hora ell sol fent un monòleg. Què et sembla estrany? Bueno, em sembla, una hora em sembla llarguíssim. No, bé que aneu a veure el Peyu, per exemple, amb allò que fa, o jo què sé, el Jordi LP, doncs el Magí és això, però millor. El Jordi LP l'has anat a veure, tu? I tant. Molt bo. I tant. Bo, el Jordi LP és una persona que ha obert molt de camí, no, Magí? Que sí. Home, sí, amb aquest cap obre moltes coses. Té un cap immens, Jordi LP. Sí. Com us vau conèixer, vosaltres dos? Fumant porros. Exacte. Amb quina edat, això? Crec que el Magí devia tenir uns 22 o 23. No, jo en tenia 18, tio. No, tu en tenies 18, jo en tenia 20 o 22. Si tu ets el gran... Jo sóc el gran. Ah, doncs no ho sembla, eh?
No, no, perquè el magista ha fet pols, però això no és culpa seva, tampoc. Bueno, una mica sí, una mica sí. I fèiem sociologia i hòstia, doncs allà és on tots dos ens vam instruir en el marxisme, no? I bueno, doncs fèiem moltes coses, Magí, no sé si te'n recordes. Home, anàvem a assemblees, vam fer un enterrament d'una performance. De la universitat pública, vam, sí. Exacte, enterràvem la universitat. Sí, sí, bueno, estàvem molt, molt, molt actius, érem molt activistes, Roger. Però em vols escoltar, tio, que estàs mirant el Twitter? Érem pràcticament gutaris. Sí. Harrais, Harrais de l'època. Harrais. És un miracle que no hem acabat a la presó, eh? Bueno, un miracle. Bueno, és que hem sigut llestos. Encara teniu temps. No, lluitàvem contra la guerra, també, d'Iran, sí. Molt. Contra Bush, Blair, Aznar. Aquests eren els nostres objectius, aleshores. Bé, un plaer, Magí García. Està? Sí, és que he d'anar cap a... Mira, he d'anar cap a... Ui, cap a Costa d'Ivori, me'n vaig ara. Me'n vaig cap a Costa d'Ivori amb la Xena Parellada, que la tenim allà a punt. Deixa'm insistir, sí, a la gent de Catalunya que sàpiga que el Magí és un monologuista, uh-huh, que si ara el van a veure en els seus inicis, bueno, tota la vida podran dir que ells ja estaven allà quan el Magí començava i després quan encara no havia fracassat. Però vols dir que està començant? Jo no tinc la sensació que estigui començant, eh? Començant a fer-ho ell sol. Tu saps el que és pujar un escenari sense guió? Perquè tu tot ho fas en guió, Roger. Sí, no, treuen el guió Estic mort. Bueno, sí, doncs el Magí no porta 7 guió. Hores de programa llegint un guió tota l'estona. Sí. Que no té cap mena de mèrit. Sí. Mogi, moltes, moltes gràcies. Una abraçada ben forta. Et vindrem a veure. A vosaltres, gràcies. No, a tu, Magí. No, a tu per ser així. Vale, gràcies, guapo. Bé, veig que no t'ha fet il·lusió. No, és que no em faci il·lusió, és que hi parlo cada dia, tio. Sí. Llavors, clar, de cop... Doncs Déu-n'hi-do el que has trigat a endevinar-lo, per això. No, perquè estava fent una veu que no és la seva. No és la seva. Joel Díaz, un plaer. De veritat? Ho dius de veritat que ha estat un plaer? suplement@catradio.cat. Consultes pel Joel. També en volem rebre. O @ el suplement a Twitter. Cuida molt. Salut i treball. Fem una pausa i ara tornem al suplement. El suplement. Ràdio amb esperit de cap de setmana. Amb Roger Escapa.